Benvinguts, com anem? Satisfacció dels alcaldes del territori per la mesura que obrirà barreres de l'AP-7 entre Vilafranca i Alcanar pels turismes que facin viatge d'anada i tornada en un sol dia amb l'objectiu de descongestionar la Nacional 340. Els camions hauran de passar obligatòriament per l'autopista, però tindran el preu bonificat entre un 42 i un 50%, bonificació superior a la que es va aplicar a Girona quan també se'ls va obligar a anar per l'AP-7. Els transportistes reclamen, però, mesures similars a les dels turismes o, com a mínim, bonificacions del 75%, com les que s'apliquen en altres punts de l'Estat. De seguida sentirem a uns i altres. Abans, però, parlem d'una nova polèmica per la convocatòria del referèndum de l'1 d'octubre. A Vilaseca, el grup municipal de Decidim reclama a l'equip de govern convergent de Josep Poblet que es posicioni clarament a favor de cedir espais municipals per poder fer-hi la votació sobre la independència de Catalunya. L'equip de govern no farà públic el seu posicionament fins al ple municipal de divendres. El Servei d'Ocupació de Catalunya ha cobert en l'últim any 4 de cada 10 llocs de treball oferts amb persones inscrites a les llistes de l'atur. És la primera vegada que el govern fa públiques les xifres d'ocupabilitat del SOC, que en l'últim any ha atès a les nostres comarques més de 200.000 persones. L'Assemblea de la Colla Jove de Tarragona aprova el projecte de remodelació de l'actual local d'assajos, que guanyarà alçada i amplada per millorar la comoditat i la seguretat. La colla vol que sigui un centre d'activitats culturals i identitats a la part alta de Tarragona. Torredembarra acollirà la fase final del Campionat de Catalunya de futbol platja aquest cap de setmana. Dissabte es jugaran dos triangulars i diumenge la final. El Club Futbol Platja Torredembarra serà un dels equips que hi competiran. Avui és dimarts, és 25 de juliol del 2017 i aquestes són les notícies més destacades al territori. De seguida les ampliem aquí al Notícies 12. Comencem. Suport unànime dels alcaldes a la proposta plantejada per la Generalitat i que té el vistiplau de Foment per reduir el col·lapse a la Nacional 340. Una és obligar els transportistes a circular per l'autopista, però amb bonificacions per als camions a prop del 50% del cost dels peatges. L'altra mesura va adreçada als vehicles de residents amb bonificacions per als que facin un trajecte d'anada i tornada el mateix dia entre els peatges compresos entre Vilafranca i Alcanar. La proposta plantejada per la Generalitat té l'aval dels alcaldes de l'anomenat Pacte de Barà i també de tota la demarcació. L'objectiu és reduir l'accidentalitat de la N340, una via especialment complicada, sobretot durant l'estiu. Per això es proposa que els trajectes interns entre Vilafranca i Alcanar siguin gratuïts, això sí, per als residents que facin un viatge d'anada i tornada el mateix dia. A més, els camions s'hauran de desviar obligatòriament per l'autopista i deixar la N340, però se'ls bonificaran els peatges entre un 40 i un 50%. Un percentatge superior a l'inicialment plantejat. Els alcaldes estan satisfets per la proposta aconseguida després de mesos de treball. Feia falta imaginació per buscar una solució a les bonificacions. En aquell moment només parlaven de camions. Ara ja parlem de bonificació per la gent del territori i parlem, lògicament, també de que la sinistralitat s'ha de reduir. Una forma de reduir-la no és perquè els camions tinguin més perillositat, sinó que un accident en un camió és més greu. Es passin per la P7 en comptes de la Nacional 340. Per tant, molt satisfets. Són mesures, però provisionals, per descongestionar la Nacional a l'espera que es construeixi la prolongació de l'autovia A7. La previsió és que les bonificacions puguin ser ja efectives a finals d'aquest any o a principis del vinent. Al setembre, els alcaldes es tornaran a reunir amb la Generalitat per acabar de tancar els últims detalls. Dels plantejaments inicials que ens feien els consellers, doncs hem arribat a una posició que sembla que sigui prou interessant. De fet, estem doncs amb el punt de polir algun detall que puguem observar en cada un dels trams de carretera i veure com se pot gestionar per després doncs acabar de donar el vistiplau, que és una reunió que ens hem deixat pel mes de setembre. La Generalitat explica que aquestes mesures tenen el suport del Ministeri de Foment, que veu amb bons ulls, per tant, la seva aplicació.
Els alcaldes estan satisfets, però els transportistes, en canvi, reclamen una mesura similar a la que s'aplicarà als vehicles, però pel transport de mercaderies. Des de la Federació Empresarial d'Autotransport de la demarcació de Tarragona celebren la bonificació que se'ls aplicarà perquè serà superior a la que es va aplicar a l'AP7 a Girona, quan també es va prohibir el pas de camions per la carretera nacional. El director de l'AFEAT avisa, però, que en altres punts de l'Estat s'han arribat a aplicar bonificacions del 75% i per això reclamen que es tingui en compte que el pas per l'autopista dels camions serà obligatori. Per no crear un greuge comparatiu entre territoris, és a dir, si aquí a Catalunya també s'estableixen mesures de prohibició de trànsit per les carreteres nacionals amb un desviament obligatori cap a les autopistes, el seu seria gaudir d'unes bonificacions que com a mínim foren les mateixes que s'han fet en altres indrets com a Navarra o a La Rioja i que poguessin arribar les bonificacions al 75%, amb la qual cosa, si bé segurament doncs, tampoc és allò que estaríem contents, com a mínim no estaríem en pitjor situació que els vehicles que passen i que circulen en altres territoris. Un incendi ha cremat aquest matí una zona de matolls a la Canonja, tocada al barri tarragoní de Bonavista. El foc s'ha declarat a 11:15 del matí. Fins a la zona s'hi han desplaçat 6 dotacions dels bombers que han pogut apagar les flames en una hora aproximadament. No s'ha produït cap ferit, però durant una estona s'ha valorat la possibilitat de tallar l'antiga Nacional 340 perquè les flames eren molt a prop de la carretera. Finalment, però, no ha estat necessari. El foc, com veuen, ha calcinat 6 hectàrees, segons les dades que han facilitat els bombers de la Generalitat. I la UGT denuncia que a l'aeroport de Reus no es compleixen amb totes les directrius en matèria de protecció civil. El sindicat assegura que les retallades que ha fet Aena són la causa de la situació. Segons el sindicat, actualment l'aeroport no és operatiu fins les 8 del matí, que és quan arriba el personal d'aquesta empresa. Però per no endarrerir els vols, s'autoritzen tasques de facturació i es passen filtres de seguretat abans que arribin els treballadors d'Aena. La UGT denuncia que es tracta d'una vulneració de la normativa, ja que és el personal d'Aena l'únic autoritzat per posar en marxa el pla d'autoprotecció necessari en cas que es produís alguna emergència. Vilaseca encara no ha fet pública la seva posició sobre la petició de la Generalitat als ajuntaments perquè cedeixin espais municipals perquè la votació del referèndum de l'1 d'octubre es pugui fer amb les mateixes condicions que qualsevol altre procés electoral. El grup de Decidim Vilaseca vol que l'equip de govern de Josep Poblet, amb majoria absoluta de Convergència i Unió, deixi clara la seva postura. Després que la setmana passada protagonitzés els plens de Tarragona i Torredembarra el posicionament dels ajuntaments al voltant del referèndum del proper 1 d'octubre arribarà aquest divendres a Vilaseca. Ho farà mitjançant una moció presentada pel grup de Decidim Vilaseca en què insta el govern municipal a cedir tots els espais necessaris per a la celebració del referèndum. Des de Decidim volen que el grup de Convergència que governa el municipi amb majoria absoluta es pronunciï clarament en favor del referèndum, com ja ha fet en anterioritat, amb mocions que defensaven el dret a decidir. Quan es va presentar la de l'AMI hi va haver abstenció, però en canvi quan es va presentar la de l'adhesió al Pacte Nacional pel referèndum i la de suport al dret a decidir es va votar a favor. Per tant, entenem que aquesta moció nova que presentem va en aquest sentit. És a dir, no és una moció que demani el sí, no és una moció que demani la independència, sinó que és una moció que demana suport a les urnes, que és un dret bàsic i fonamental. És a dir, si no entenem, i entenem que l'Ajuntament de Vilaseca en aquest sentit estarà al costat de la moció. Una posició, la del govern municipal, que serà decisiva gràcies a la majoria absoluta que ostenta i que ha declinat fer pública fins al debat de la moció aquest proper divendres al plenari municipal. No tots aconseguim. El Servei d'Ocupació de Catalunya ha fet públiques avui per primera vegada les xifres d'ocupabilitat del SOC. I són aquestes: el 43% dels llocs de treball ofert per les empreses a les oficines d'ocupació de la Generalitat han estat coberts precisament amb persones inscrites al Servei d'Ocupació de Catalunya, que ho tenen amb 1.133 persones per cobrir
2.612 ofertes que s'havien plantejat en l'últim any. Com dèiem, és la primera vegada que el govern fa públiques aquestes xifres, que també ens expliquen que l'últim any s'han atès a les nostres comarques més de 200.000 persones, a les quals s'han fet més de 60.000 entrevistes de treball. I afegim una última xifra. Els programes d'ocupació a Tarragona han beneficiat en l'últim any més de 14.000 persones. El Servei d'Ocupació de Catalunya ha invertit durant l'últim any més de 26 milions d'euros a la demarcació de Tarragona en polítiques actives d'ocupació. Unes accions que, segons asseguren els responsables del SOC, contribueixen a fer créixer les xifres d'ocupabilitat entre les persones inscrites a les llistes de l'atur. L'oferta i demanda són importants, però importantíssim és, per exemple, la formació. I quantes persones que s'han format al final acaben ocupant un lloc de treball per la formació que se'ls ha fet. Quantes persones que estaven inactives després d'un contracte de 12 mesos amb una entitat local s'han activat i acaben treballant. Tenim dades importants que van entre el 34 i el 40% d'inserció, que vol dir que persones que han passat per una política activa després acaben ocupant un lloc de treball. 4 de cada 10 ofertes de treball que es fan a través del Servei d'Ocupació es cobreixen amb persones inscrites a les oficines de l'atur. Al Camp de Tarragona l'atur és de menys durada que la resta de Catalunya. Apliquem el fet diferencial de cada un dels territoris per poder fer polítiques a mida. Per això prioritzem una sèrie de col·lectius a partir d'un anàlisi territorialitzat. L'estratègia catalana fa comarca en marca, municipi per municipi, sapiguent el que passa a cada un dels territoris. Els sectors que tenen una major ocupabilitat al Camp de Tarragona són els serveis, sobretot l'hostaleria, i també la indústria química, dos dels actius econòmics més importants del territori. Detectar el màxim de contaminants de les aigües que es distribueixen als ciutadans és un dels objectius del Consorci d'Aigües de Tarragona, que ha estrenat un nou equip que permet localitzar 25 elements contaminants més dels que es localitzaven fins ara. Fins ara, de fet, no es podien detectar en els anàlisis de l'aigua. L'actuació ha suposat una inversió de més de 200.000 euros i aquest matí s'ha presentat coincidint amb els 10 anys del laboratori del Consorci d'Aigües. Després de 10 anys de funcionament, el Laboratori de Qualitat de l'Aigua, que el Consorci d'Aigües de Tarragona té a l'estació de tractament d'aigua potable de l'Ampolla, ha ampliat enguany la seva capacitat d'estudi amb l'adquisició d'un cromatògraf líquid que, acoplat a un espectròmetre de masses, permet detectar contaminants emergents a les aigües superficials captades a l'Ebre. La nova adquisició, que ha necessitat una inversió de 210.000 euros, permet detectar fins a 25 nous contaminants, que s'afegeixen al més d'un centenar de paràmetres que ja es detectaven anteriorment. No anem a determinar coses que no trobem o que no trobarem, sinó que a barrel de les altres administracions que també fan analítiques amb l'Ebre, com és la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, l'Agència Catalana de l'Aigua, doncs ells ja tenen un històric i el que fem és una mica recolzar-se amb aquest nivell de determinació perquè sabem el que anem a buscar, no? El que anem a trobar amb una certa proporció, sempre sota pel rang de possible risc sanitari d'aigua potable, i llavors el que he fet és adaptar-se una mica amb aquests 26. Actualment el laboratori controla components inorgànics i metalls pesants, bacteris, microcontaminants, orgànics i els paràmetres radioactius a l'aigua, entre altres. La investigació ha permès controlar i augmentar la tensió sobre la presència de nous contaminants. Plaguicides de nova generació són restes de medicaments que es troben a les aigües del riu i també un altre tipus de compostos que s'anomenen emergents, que avui en dia no estan legislats, però que estaran en futures legislacions, els acolliran o els inclouran, i diguem-ne que és un avançament a futures legislacions que avui en dia encara no estan en servei. El laboratori de 500 metres quadrats realitza al llarg de l'any gairebé uns 50.000 anàlisis per determinar la potabilitat de l'aigua. La planta de tractament té un dipòsit central de 175 milions de litres d'aigua i distribueix aigua potable a 62 ajuntaments i 26 indústries de la demarcació de Tarragona. Es calcula que unes 800.000 persones que a l'estiu s'incrementen fins a més d'un milió, reben aquesta aigua. Pas endavant pel futur d'aquest equipament al local de la Colla Jove de Tarragona. Ja s'han donat a conèixer els detalls del projecte de remodelació d'aquest edifici. Un projecte que vol millorar les condicions, sobretot pels assajos dels castellers, però convertir-se també en un punt d'activitats per la part alta situat al cos del bou. Dilluns l'Assemblea va aprovar la proposta i avui els l'expliquem aquí al Notícies 12.
Construir un nou local aprofitant l'estructura de l'actual, guanyant tant en alçada com en amplada per millorar la comoditat i la seguretat en els assajos, però també perquè esdevingui un nou centre d'activitat cultural i identitats a la part alta tarragonina. Aquestes són les línies bàsiques del projecte de remodelació de l'actual local que va aprovar aquest dilluns en assemblea extraordinària a la Colla Jove Xiquets de Tarragona. L'assemblea va ratificar així la decisió presa ara fa un any quan va votar mantenir l'actual edifici del Cos del Bou com a seu de la colla i plantejar la seva remodelació. Unes obres molt necessàries per millorar tant en el treball casteller com en l'aspecte associat a la colla. Ara per ara nosaltres tenim un indret que tècnicament se'ns ha quedat desfasat. No podem fer grans proves. A nivell de riscos és bastant elevat. A nivells d'actes culturals també ens costa, perquè ens costa molt el tema de les legalitzacions. Per tant, per nosaltres mateixos és un local que ens estimem moltíssim, però ens ha quedat desfasat, petit i amb mancances en molts elements de seguretat. I per això volem canviar. Volem el nostre local, que ens agrada, que ens els estimem, que està on nosaltres volem, però que compleixi aquells requisits que nosaltres volem. Un projecte que contempla respectar la façana de l'edifici, que es troba catalogada, però que preveu una profunda remodelació interior. Els principals treballs preveuen guanyar en alçada, però també en profunditat, eliminant la paret que ara mateix separa el local casteller de la resta de l'edifici, ocupat per entitats com el Drac de Sant Roc o la Comissió de Festes del Cos del Bou. Quan està plantejat aquest projecte, està plantejat que qualsevol entitat pugui venir aquí a fer activitats culturals, tingui un espai lliure, tingui sales, i que inclús poguéssim acollir alguna entitat més de les que tenim al costat, perquè el projecte que plantegem és un projecte en la totalitat de l'espai, que és l'espai que ara ocupa la colla, més l'espai que s'ocupa aquí al costat. Un cop aprovat el full de ruta del projecte del nou local, ara la Jove vol consensuar-lo amb l'Ajuntament de Tarragona, propietari de l'edifici, i la Generalitat de Catalunya pel seu caràcter patrimonial. Pel que fa al finançament, la colla espera poder afrontar-lo amb recursos propis, als que es volen sumar aportacions tant de l'Ajuntament, que ja va anunciar que disposava d'una partida de 600.000 euros per a la remodelació de locals castellers, com d'aportacions d'empreses privades. I el que ja s'està remodelant és el pont de les Bruixes de Montblanc. Aquest pont d'origen medieval situat a la riba del riu Francolí està sent restaurat i recuperat amb tot el seu entorn aquests dies en un camp de treball de la Generalitat. Montblanc ha començat a recuperar el pont de les Bruixes, una antiga construcció d'època medieval ubicada a mig camí entre Montblanc i l'Espluga de Francolí. A través d'un camp de treball, 7 joves de Montblanc han començat a desbrossar tot l'entorn del pont per deixar-lo ben visible. Van començar la setmana passada i en pocs dies han aconseguit treure totes les males herbes de l'entorn. Pues ens van explicar que tenien que tallar a partir de mig metro i més per risc d'incendis, i a part tenien que netejar el pont perquè es veiés si poguessin vindre els paletes a arreglar-ho i tot això. I vam netejar el pont, primer vam deixar per allà dalt i ja està. Durant la setmana, però no només han treballat, també han fet diverses activitats lúdiques i han après conceptes tècniques de la neteja dels boscos, tot plegat per aprendre més sobre el patrimoni i la natura. Bueno, doncs jo estava a la Mercè, van repartir un folleto del camp de treball d'aquí, i a l'arribar a casa li vaig comunicar a ma mare i em va dir que era una molt bona oportunitat per cuidar el nostre patrimoni, i vaig decidir apuntar-me. Sí, estic molt contenta perquè veig el treball que hem fet tots, i m'omple això, veure que estem fent algo per al nostre poble. És la segona vegada que l'Ajuntament de Montblanc aposta per un camp de treball per recuperar un element arquitectònic. Fa 2 anys es van recuperar els molins de la vila i ara aquest pont, que estava pràcticament abandonat. Home, jo estic molt content, no?, perquè no tan sols pel treball en si, sinó per com se fa, no? I jo crec que això aquí és com una iniciació del jovent de Montblanc, estimar el patrimoni, estimar les pedres, estimar la història de la nostra vila, i doncs que en aquest pont tan desconegut a cops per la gent de Montblanc que el posem de relleu és un pas més en aquesta recuperació del patrimoni. Els joves del camp de treball estaran encara tota una setmana per acabar d'esbrossar el camí que arriba fins al pont, per fer-lo encara més accessible per als ciutadans. Bé, doncs ja veurem, ja estarem pendents de com acaba quedant aquesta remodelació de l'entorn del pont de les Bruixes a Montblanc. Ara anem a publicitat i atenció, perquè de seguida als esports parlarem del Barça. Ho han sentit bé, perquè ja està confirmat que el 4 d'agost el primer equip del Barça vindrà al camp del Nàstic a jugar
contra els graners, tal com havia promès ja fa uns anys a la celebració del 125è aniversari del Gimnàstic de Tarragona. Una bona notícia per la pretemporada del Nàstic, que en aquests dies està d'entrenaments a Olot. De seguida en parlem. No marxin. Fins ara. La pretemporada del Nàstic ha pujat espectacularment de nivell després que avui mateix hagi conegut que el primer equip del Barça visitarà el nou estadi en partit amistós. Serà el proper divendres 4 d'agost. D'aquesta manera es tanca el compromís adquirit pels blaugranes fa uns quants anys, el 2011, un compromís de jugar un partit amistós aquí a Tarragona. Mentrestant, l'equip continua amb l'estaix a Olot. El Futbol Club Barcelona complirà finalment aquest mes d'agost el compromís adquirit l'any 2011 amb el Nàstic, quan amb motiu del 125è aniversari de l'entitat grana es va comprometre a jugar un amistós al nou estadi amb la primera plantilla. Fa uns dies, des de la directiva del Nàstic, es va anunciar un possible amistós que ompliria el nou estadi i aquest serà finalment el proper dia 4 d'agost a les 8 del vespre, davant el conjunt entrenat des d'aquesta temporada per Ernesto Valverde. L'últim encontre entre els dos equips a Tarragona va ser la semifinal de la Copa Catalunya del 2013, mentre que l'últim oficial es remunta a l'any 2007, a l'última jornada de la Lliga de Primera Divisió. Mentrestant, l'equip s'ha exercitat aquest dimarts per segona vegada a l'estadi d'Olot, en una jornada en què Lluís Carreras ha programat un entrenament en doble sessió entre els jugadors desplaçats a la Garrotxa i els tres porters actuals de la plantilla, Dimitrevski, Perales i el nouvingut Barragán. Per al primer dels tres, la competència serà important per a millorar en una temporada en què espera tenir més minuts amb la marxa de Manolo Reina. Bueno, la verdad es que yo estoy trabajando día a día como que lo hice el año pasado con Manolo, que Manolo se fue y ha llegado Bernabé en una competencia sana que estoy trabajando y estoy aprovechando mi oportunidad. Una nómina de porters que podria engrandir-se encara més si es confirma l'interès de Carreras pel porter de l'Osasuna, Naucet, que ja va tenir a les seves ordres al Sabadell. I seguim parlant de futbol, però en aquest cas de futbol platja, ja que aquesta setmana, aquest cap de setmana concretament, Torredembarra acollirà la fase final del Campionat de Catalunya d'aquesta disciplina. Dissabte jugaran dos triangulars i diumenge hi haurà la final. La fase final del Campionat de Catalunya de Futbol Platja, les categories sènior i juvenil masculí, se celebrarà aquest cap de setmana a Torredembarra. Jugaran 6 equips de cada categoria, que faran dos triangulars dissabte, i diumenge al migdia jugarà la final amb els primers de cada grup. A la platja de la Paella de Torredembarra s'habilitarà un camp de joc amb una graderia amb una capacitat de més de 1.000 persones. Fiar doncs, que les condicions de la nostra platja, que segons ens diuen doncs, són immillorables per la pràctica d'aquest esport, doncs siguin així que cada setmana i que molta gent, ja no només de Torredembarra, sinó els turistes que tenim aquí i gent dels voltants de la demarcació, doncs s'apropin a veure aquest campionat. El Club Futbol Platja de Torredembarra serà un dels equips que competiran, una entitat esportiva que fa de planter d'aquest esport del territori. Tenen jugadors com Eduard Suárez i Llorenç Gómez amb una gran projecció internacional. No, remarcar doncs, que els nois que estan aquí a Torredembarra, que ja són uns quants els internacionals, i té molt de mèrit perquè és molt complicat, encara que sigui fàcil. I un atractiu també, doncs, per exemple, el jugador Ryan Agustín, no, que és de Trinitat i Tobago, que està ara actualment jugant la Lliga Italiana, doncs que també vindrà a participar, vindrà a Torredembarra, com diem sempre, i és un al·licient molt, molt gran. El club continua creixent gràcies a que cada cop més joves s'aproxima als entrenaments i tenen més ganes d'introduir-se en aquest esport. Torredembarra ja ha acollit en diverses ocasions campionats de futbol platja. Els últims van ser els europeus. El Festival Internacional de Música de la Costa Daurada continua a bon ritme durant la segona setmana de concerts. Diumenge passat, la Torre Vella de Salou va vibrar amb les cançons del Quartet Ibèric, que va tocar juntament amb el guitarrista Carles Ollo. Amb ells acabem avui. Moltíssimes gràcies per la seva atenció. Fins aviat. Que vagi bé.